Una novel·la que està ambientada en la Barcelona dels anys 60 i que relata un crim real, en el qual la policia va voler implicar l'ambient progressista que es vivia a les sales de jazz de la plaça Reial. Rafael Vallbon ha tornat amb una nova obra. Es tracta de La musa de la plaça Reial, una novel·la negra que parteix d'un assassinat que hi va haver a Barcelona l'any 1962. En aquests fets es va intentar implicar a totes les persones que es movien pels clubs de jazz de la zona. En aquest cercle hi destacava la cantant del Jamboree, Gloria Stewart, una noia afroamericana que precisament és la musa a qui fa referència al títol. Jo coneixia aquesta història real, que l'he documentada després hemerogràficament. La primera qüestió. La segona qüestió és que soc molt aficionat al jazz. Esclar, si no m'hagués agradat el jazz, doncs hagués fet una altra cosa. I després també perquè crec que és una història que ajuda a posar en valor una idea que a mi també em provoca una mica, que és parlar d'aquesta Barcelona que ja no existeix. L'assassinat del propietari d'una fàbrica de làmpades es va anomenar el crim dels existencialistes i l'obra serveix per analitzar com es va voler implicar els ambients més progressistes de la ciutat, que encara estava a l'ombra de la censura i la repressió del franquisme. La novel·la, però, no es centra només en el passat. En el fons és una novel·la sobre la memòria, perquè és el procés que segueix un jove estudiant a la recerca de què se'n va fer del seu avi. Ell tenia una certa informació de que el seu avi havia escrit unes crítiques de jazz en aquella Barcelona dels 60 i va a la recerca d'algú que l'hagués conegut i que és qui li destapa tota aquesta història. Vull dir que en el fons és una novel·la sobre la memòria i sobre la necessitat que tenim tots de rescabalar la memòria, perquè si no sabem qui hem estat, com sabrem qui volem ser? El resultat, una obra amb importants elements de crítica social i de novel·la històrica. La musa de la plaça Reial està editada per Univers i ja es pot trobar a les llibreries.